Doncs no se'ns ha girat feina ni res avui. Bueno, primer de tot, fem un resum del que vam fer el dia anterior. El dia anterior vam estar parlant de datasheets i també vam estar parlant, si no recordo malament, de més armes. Va estar bastant bé el vídeo perquè les datasheets vam tindre molta informació del que serien les unitats i mai està de més tindrà més detalls sobre les armes. Però bé, avui parlarem de 3 coses molt importants. Avui s'han tornat bojos, no sé si se'ls haurà anat la mà publicant notícies, però han publicat el que tocava d'estratagemes, vale? Cosa primera, però després han començat a publicar informació sobre els nou marines i sobre els Tau. Jo els Tau, aquí farem un minut de silenci amb els Tau, bueno, no els farem perquè si no seria un conyazo, però és el meu primer exèrcit i vaja, jo sóc Tau, per així dir-ho. Jo sempre jugo, bueno, últimament he jugat més amb sangrientos, també últimament estava fent el tonto amb tirànids, però el meu equip de tota la vida és Tau. I avui que hagi publicat informació sobre Tau, doncs em fa molta il·lusió, la veritat. Llavors, començarem amb un tema important. Com hi he tingut tant material, me l'he llegit una mica per sobre, no me l'he preparat molt, tampoc és que m'ho prepari molt perquè vaig molt a bayoneta calada, però sí, avui serà una mica salto de mata tot. Molt bé, doncs començarem amb les estratagemes. A veure què ens explica aquesta gent. Ens diuen que qualsevol Battleforged Army, una Battleforged és un exèrcit que compleixi les condicions per jugar en una competitiva. Ara, més endavant ens donaran més detalls, però quan un exèrcit compleix les condicions per fer una llista d'exèrcit, com les que vam veure aquella vegada que veiem la Patrol, la no sé què, no sé quantos, que eren tantes tropes de línia, tant HQ, tanto ataque ràpido, doncs quan es compleixen aquestes coses és quan s'anomena una Battleforge, sobretot s'utilitzaran, m'imagino que amb competitives. Però aquí ens indiquen que les Battleforge, com ja vam veure, ens donarien punts de comandament. Amb aquests punts de comandament podrem fer servir el que ells anomenen estratagemes. Molt bé, també hi haurà tropes, sobretot comandaments, mandos, que ens donaran punts de mando només per tenir-los, com el Bjorn de Felhanded, aquest dret, no sé si és un dreadnought venerable dels lobos espaciales o alguna cosa així, crec que era. I doncs, per exemple, aquest personatge et donaran per la jeta uns punts de... que dius, mira, si el tinc, potser és un personatge molt car en punts, però si et donen punts de comandament tu penses, perquè com veurem ara, els punts de comandament, ojo, ahí són invento pipino. Per què? Doncs perquè, primer de tot, aquí tenim 3 exemples d'estratagemes. No sé si hi haurà més. Potser per aquí... Sí, aquestes 3 són les que tindrà tothom, i pot ser que després certes missions o faccions tinguin estratagemes específiques. O sigui que per aquesta banda tindrem coses en funció del terreny, també coses en funció de la facció, que li donaran més personalitat a l'exèrcit, que això també mola. Llavors, primer de tot, un punt de comandament, tornar a tirar un dau. Qualsevol tipus de dau. Important, doncs és una opció que tenim, que no teníem abans, que ens permetrà corregir la típica tirada importantíssima i poder-la tornar a tirar perquè la sort potser no condicioni tant en els moments importants de la partida. Counter offensive. Aquests 2 punts de control, punts de control no, punts de comandament. Això és per alterar l'ordre, per el que sembla, per alterar l'ordre de les càrregues, perquè una unitat que acaba de ser carregada pugui combatre. Com que encara no tenim molts detalls sobre com va el combat, només sabem que qui carrega en principi pega primer i després anirien alternant activacions amb les altres unitats per torns, s'anirien activant i anirien pagant. Després vam veure que hi havia unes armes que alteraven potser l'ordre perquè com que saltaven la iniciativa, però que en punts de control es veu que també pots influir en l'ordre dels combats. I després un altre molt interessant és Insane Bravery. Vam veure amb no sé quin vídeo era que la moral era bastant brutal, o sigui, feia moltes baixes
i fallaves, la tirada moral podia ser devastadora, podia acabar amb el que quedava de la unitat. Doncs ho han mitigat pagant 2 punts de control. Pagant 2 punts de control, 2 punts de comandament, doncs podràs superar automàticament la moral. Per tant, no... Estic fent esforços per no dir por tant, Ho esteu notant, oi? Doncs per tant, hi haurà moments que podràs evitar que t'acabin de matar, que hi ha unitat important, que volies tenir-la per aguantar un objectiu, no sé, ja veurem. Molt bé. No sé si per aquí diu alguna cosa més. Bueno. Sí, aquí t'expliquen diferents aplicacions per poder tornar a tirar una salvació per armadura. És que la primera la pots utilitzar, suposo que també per treure iniciativa, si és que encara existeix aquesta tirada, o per tirar, no sé, reserves i no es tiren, però no sé, potser algun dau de mal, aquests per fer mal als vehicles, per poder carregar-te'l i ja preocupar-te, és que vés a saber el que podrem fer amb això. Molt bé. Després d'aquest tenim un altre molt important. Ens han donat informació sobre els nous marines. Han penjat unes FAQ. És veritat, han penjat unes FAQ. Les podria comentar també. No m'ho he preparat, però crec que podria preparar-vos-ho així ràpid. Bueno, ara anem a veure el que estàvem. Aquí tenim el datasheet dels Intercestor Squad, que ve a ser els marines aquests superxulos de la muerte. New type of space marine on the block, the primaries. Molt bé, el marine primaries és el nou marine. Llavors, aquí ens donen les regles. Tenim, per exemple, l'Intercestor i el sergent. Ha de destacar que tenen 2 atacs, excepte el sergent que en té 3. Dos ferides, important. I l'armament crec que és diferent. Sí, per exemple, el Bolt Rifle doncs, té un -1 a la penetració d'armadura, o sigui que baixarà un punt la salvació. Frag Grenade i Crack Grenade no sé si seran iguals que els de les tàctiques, però el Bolt Rifle, que substituiria el Bolter, doncs tenim això, és a 30 posades foc ràpid 1, que jo diria que el Volter serà de 24, però per tant aquests són més llargs, però per lo més jo crec que seran iguals excepte pel -1 de salvació. Sí, fixem-nos aquí en el tema de les habilitats, no conocerán el miedo, molt bé. Faction Keywords, aquí tenim Chapter, entre símbols d'aquests, major que i un menor que. Aquí és on en principi anirà el capítol del marine, per tant aquests marines no s'anyiran a un capítol, podran anar a qualsevol capítol. De fet, a les FAQ ja han dit que podran utilitzar-se en qualsevol capítol de marines, inclús de Dark Angels, de Blood Angels i de Space Wolves. O sigui que els veurem, la veritat. Haurem de veure com poden encaixar dins d'un exèrcit per fer-lo Battleforge, però bueno. Molt bé, aquí ens expliquen el que jo us estava explicant ara. La salvació de tresos, Volter una miqueta més xulo, fragmentació i penetració, granades de fragmentació i de penetració, les 2 ferides i tal. O sigui, són com tèrmits, ens estan dient. Bueno. Vaig saltar una mica, aquí ens diuen que el podrem portar amb Dark Angels, Space Wolves, Blood Angels, Iron Hands, Rainbow Warriors, qualsevol altre capítol. Molt bé. Diuen que, bueno, clar, són més xulos però també són més cars, són punts. Home, una cosa porta l'altra. No, suposo que continuarem veient els tàctics normals i corrents. L'únic que, mira, aquests que són una mica més cars. Molt bé. Això és per al tema de marines. A veure si puc trobar així ràpidament les FAQ. Les FAQ. Les trobarem... Us les trobo en un moment. Aquí, vale. Sí,
tenen unes FAQ molt interessants perquè aquí mateix tenen unes preguntes i unes respostes que aquí ho tenim. Les FAQ. Les FAQ. Potser es veu massa petit. Ara, m'han fet el zoom, molt bé. Ja ho tenim aquí. Molt bé. Aquí parlen... sí, parlen d'un Primaris Redemptor Dreadnought. O sigui que tindrem també segurament Dreadnoughts fills de Guilliman. A veure, ja ho veurem això. Molt bé, doncs... Entrem a les FAQ. Primera pregunta. Què és un Primary Space Marine? Bueno, aquí ens explica una mica de lore. Jo em centro en el reglament, ja ho sabeu. Diu si seran redundants amb els marins que teníem fins ara i diu que no reemplacen els marins que tenim fins ara. Després tindrem múltiples tipus de Primary Space Marine. Diu, sí, diu, el que hem vist els Intercestors, que són la infanteria, la de primera línia, com si diguessin, amb armadura MK10, però que hi haurà altres primaris i Space Marines nous, inclús vehicles, o sigui, potser farà un exèrcit nou de marines espacials último modelo. Bueno, ens pregunten algú de l'armadura MK10. Llavors diuen si pots fer un exèrcit només de primaris marins. Sí que es pot fer, no hi ha cap problema. També els pots combinar, com ja hem comentat abans, amb els marines normals. Diuen que sí, que si són tan bons, què passa? Per què haurem d'utilitzar els altres si aquests són tan bons? Doncs perquè també són més cars. Si no els vols utilitzar no passa res. L'únic que fan és donar-te més opcions d'exèrcit. Si no els vols portar, no? Després pregunten una cosa dels kits, si són compatibles amb els actuals. Hi ha alguns elements de l'existent que podran ser cross-compatibles, o sigui, compatibles amb el retrocompatibles, més o menys, per així fer una traducció ràpida. Diu que la nova armadura no podrà encaixar fàcilment amb l'altra. Les ombreres i els cascos sí que seran de la mateixa escala i poden ser combinats, però els braços, el torso, les cames, no. Perquè clar, són més llargs, si no acabarà tenint un marine normal. Molt bé, també es pot combinar amb Astra Militarum. Si combinen guai amb l'Adeptus Custodes, diuen que de puta mare, perquè, bueno, juntament amb ells, transfundísticament van participar a la Indomitus Crusade, a la Cruzada Indomitus, i que han de combinar, perquè els transfons combinen, i ells estan intentant que siguin els exèrcits que compleixin una mica amb el transfons. Y el caos, digo, y yo que soy caos, ¿qué pasa conmigo, tío? A mí mucho cariño para los putos marines, pero para un caótico como yo, ¿qué? Doncs diuen que sí, hay droga para ti, hay mandanga buena, coño, que trauran la Death Guard, trauran un exèrcit de la Death Guard, o sigui, trauran mandanga per la gent del caos. Potser no seran marines d'un primarca xungo d'estos traidores, però, bueno, serà un de la Death Guard de Nurgle, no? Ara és quan acabo unos de Nurgle. Jo diria que aquells marines són de Nurgle. Si no, comenteu. Molt bé. Llavors, què més diuen? Bueno, sí, diuen que ho llançaran en el transcurs de la nova edició de 40.000. Molt bé. Dit això, anem a obrir la part dels Tau. Molt bé, aquí els Tau ens diuen que si continuarà sent l'exèrcit a distància que domina la distància com ningú altre, diuen que sí, que estiguem tranquils, ens parlen de canvis sobre l'Storm Surge, per exemple, que té 10 armes, sí, 10 armes diferents, que poden disparar a diferents objectius, ara les ancles fan que tinguis un més 1 a l'hora d'impactar.
que combinat amb els marcadors telemètrics és la bomba. Llavors, sí, es veu que amb els marcadors telemètrics fan que puguis tornar a tirar els uns quan disparis a una unitat. Molt bé. O sigui que si aquest armatoste dispara 3 us i pot tornar a tirar els uns, amb 10 armes pot ser que sigui una mica puf, que miris una cosa i puf, i es converteixi en fum. Molt bé. Què més? Que no vull que s'allargui molt el vídeo. Diuen que serà una opció molt sòlida en aquesta edició. Les crisis normals també els han donat una mica de carinyo. Ara poden portar 3 armes. Podran... Els missile pods, per exemple, tindran un menys 1 a l'armadura, un dau de 3 de mal per dispar, o sigui, per carregar-te unitats de 2 ferides anirà de muerte, o de 3. Podran tindre 2 armes a distància i el llançaflames per cos a cos o per cos a cos, sí, per foc defensiu, coses d'aquestes. Diuen que amb els marcadors les crisis podran carregar-se els vehicles relativament ràpid. Això em fa sospitar que cada unitat es veurà afectada de manera diferent amb els marcadors. Eso lo dejo ahí. Y oye tú, si te gusta lo tomas y no lo dejas, però té pinta de que els marcadors afectin diferent als diferents tipus d'unitats. Jo ho deixo ja. Molt bé. Sí, es veu que tenen la keyword, com si diguéssim la nomenclatura de volador. I això què vol dir? Que podran destravar-se i disparar. Havíem dit que ens podíem destravar, però si et destraves no podies disparar. Doncs aquesta gent podrà destravar-se i disparar. O sigui que fins ara el que passava amb els tau, que agafaves i els travaves i a partir d'aquí ja tau ja no deixava de ser efectiu, encara que ha sigut un exèrcit molt dur en aquesta última edició, però cos a cos no. Però és que ara si a sobre els pots destravar i pots disparar a plena potència, pot ser molt guai. I els snipers ens donen una fitxa, el datasheet, on podem veure diverses coses bastant interessants. Moviment de 8 polzades, impacten a 5 com tots els drons, encara que no veig ningú controlador de drones i no veig el personatge que feia augmentar l'habilitat de distància. Per tant, no sé com farem pujar això, però alguna cosa tindran segur perquè no poden impactar 5 perquè sí. Força 3, resistència 4, una ferida, un atac, lideratge 6, que jo recordo i crec que això no ho han canviat. Podem augmentar fins a 9 snipers, serien un total de 9 power points, power levels, encara que recordeu-vos que aquests power levels no serviran per al competitiu, sinó per als altres 2 modes de joc. L'armament és força 5, no penalitza l'armadura, fa un de mal, però l'interessant és que poden tindre com a objectiu un personatge encara que no estigui a prop, encara que no sigui la unitat més propera. O sigui, són uns matapersonatges de llibre. Tenen l'habilitat For the Greater Good, que ja han comentat que és l'habilitat que fa que pugui fer foc defensiu a una unitat a la que estigui entregant i que estigui a prop. Safer Protocols, doncs això el que vol dir que si estem a 3 polzades d'infanteria o alguna armadura de combat, poden rebre ells les ferides i després que els sniper drones fan com un camp d'ocultació que farà que les miniatures que disparen els snipers i aquests no siguin la seva unitat més propera tinguin un menys 1 a l'impactar. Tenim aquí Faction Keywords, tenim Tau Empire i Sept. Sept, no sabem què és, hem parlat amb el meu grup de joc i diuen que potser puguin fer alguna cosa semblant a capítols, o també senzillament podria ser que tinguem els Tau i tinguem els de l'enclave Farsight, els de l'Oshobà, i potser aquesta keyword sigui per poder suportar tant uns com els altres. No sé, ja ho veurem això. Sí que és cert que els Tau tenen com moltes faccions que són faccions complementàries que tenen, o sigui, cada planeta que ocupa el Tau
doncs els taus són d'aquest planeta, d'aquest, es divideixen d'aquesta manera. Jo, per exemple, el meu esquema de pintura d'estau em vaig basar en uns que es deien Sacea, però hi ha molts, hi ha el Raleigh, hi ha molts, ara no ho sabria dir tots, però hi ha bastants. Molt bé, i bueno, llavors fan com un resum que més o menys al final acabaran fent més o menys el mateix, l'únic que sí que ja fan alguns canvis perquè tinguin tactical flexibility, flexibilitat tàctica. Veig que tot va encarat a que sigui més flexible tàcticament. Molt bé, i a part d'això, demà ens parlaran dels Drukhari, Insidious Drukhari. No sé què són, això. Ai, Déu meu. I això és tot, ho deixarem aquí. Fes like si t'ha agradat, fes like si no t'ha agradat, comenta, fes el que vulguis perquè jo també ho faré. Així que bona nit i tapa't.